Som a Terrateig, entre Llocnou i Montitxelvo, a la vall d'Albaida. Terrateig, de lluny et veig. Efectivament, un poble molt bonico i arrapat a la serra. El Terrateig que havia arribat a tindre 400 habitants, 3 bars, 3 botigues i 4 teulars als anys 50 i 60. El Terrateig que aquests anys havia portat al port de Dénia més de 3.000 quintals de pansa per a l'exportació. En este documental també us parlarem del Terrateig dels anys 20, de la dificultat de viure entre cacics i senyorets. I sobretot us parlarem de la duresa de marxar a un lloc desconegut amb la maleta carregada de records. Cap a l'any 1910 era molt difícil treure el cabet. Treure el cabet sobretot per la gent més humil, pel poble. La propietat dels béns, la propietat dels bancals era dels senyorets i dels grans terratinents. Així en Terrateig tenim un exemple. Este riurau de la Casa Llinares, era dels propietaris d'una gran finca. La seva terra treballaven els mitgers i els jornalers. Els mitgers rebien la meitat de la collita. Ells havien de fer tot, segar, llaurar, abonar. És un riurau molt gran. Té 12 ulls i un gran fornal. En aquesta època s'hi feia moltíssima pansa. El raïm de moscatell per a la pansa i el que no era moscatell es portava a la bodega del Morquí, per a fer licors i per a fer concentrats. La Casa Llinares tenia aproximadament la quarta part del terme. Tenia la vivenda de senyorets, que solien vindre algun cap de setmana o a l'estiu, passar l'estiu. L'altra banda de la Casa Llinares era la banda dels mitgers, dels treballadors. Tenien així dues vivendes, eren dues famílies que portaven la hisenda i també on estaven els cavalls, on estaven els estris d'anar a llaurar o estris de fer la pansa. Esta propietat, ja després de l'any 10, va començar a partir-se, a vendre's i actualment està bastant partida. Pràcticament els amos de la Casa Llinares tenen només el que és la vivenda i el que són les coses aquestes, no? Bé, estos senyors van ser en aquesta època unes persones que pagaven bastant malament. Els mitgers es tractaven com a mitgers i també feien i desfeien en el municipi. Moltes vegades, per baix mà o com fora, sempre intentaven portar la política, portar els alcaldes que ells volien. Entre el baró de Terrateig, els amos de l'Alcolera i els de la Casa Llinares, ells són els que posaven i llevaven ajuntaments. Esta casa que tenim així, abans era un mas, el mas de Penalba. Era del senyor de Montitxelvo, que tenia molts masos i molts mitgers. El senyor de Montitxelvo era propietari també d'un gran riurau. El riurau del senyoret tenia 24 ulls. Tant la Casa Llinares com el baró de Terrateig com el senyor de Montitxelvo tenien en els seus riuraus estufes. Estufes que només podien tindre ells. Eren estufes que quan plovia molt i la pansa es banyava, mentre es podia podrir, a ells no se'ls podia podrir, perquè ells tenien una estufa que posaven els canyissos dins i en unes hores quedava seca la pansa. Si pensem en aquesta època, realment qui tenia quasi totes les baralles de la carta eren els senyorets, el baró, l'hacendat de la Casa Llinares i també el senyoret de Montitxelvo.
Esta és la fàbrica d'alcohols, la fàbrica de licors del Morquí. El licor més nomenat que van fer va ser el licor cafè del Morquí. Esta fàbrica emplearia sobre 30, 40, 50 persones. Moltes dones que baixaven ací, anaven caminant del poble ací, n'hi ha 1 quilòmetre i pico, i també inclús van arribar a fer most, suc de raïm, puruva. Els propietaris d'esta fàbrica tenien el seu poder econòmic, el seu poder polític, i també, com els senyorets, feien i desfeien ajuntaments. Inclús arribaven més lluny. Normalment els fills d'aquestes persones no feien la mili, i lliuraven de la mili per mitjans pagant o per mitjans polítics o per influències. De tal manera que en el cas d'una guerra, ells no la tastaven. Així com es devesaven tots en fer els 21 anys de la mili, els fills d'ells no feien la mili, ni la guerra, evidentment. Aquesta ermita la va construir el baró de Terrateig el 1883. Així tenim la jugada perfecta. El baró, els senyorets, explotant a la gent, i l'església, el retor a les misses, predicant. No us preocupeu, si us exploten no passa res. Patiu que després anireu al cel. Eixa conxorxa, eixa unió entre l'església i la noblesa, ha fet molt de mal a aquest poble. El baró de Terrateig, a més de les terres i d'haver construït l'ermita, també és propietari del palau. Un palau que hereta de la seva família noble i que ara es manté, ara és propietat privada, però que va ser el palau del baró de Terrateig. Si ens fixem, en Terrateig, en certa manera, fins al 1910-1920, el feudalisme es va mantenir. Afortunadament, quan la filoxera ataqui les vinyes, alguns senyorets, alguns propietaris de terra, van venent la terra. I en aquests moments el terme de Terrateig està la terra bastant ben repartida. L'any 1910, entre els jornals baixos, sense tindre terra i a més en la plaga de la filoxera, la gent jove no va tindre més remei que emigrar, perquè quedar-se per a ells era com viure en un calvari. Amb aquesta situació, molts joves de Terrateig, sobretot eren xics, emigren. Uns a l'Argentina, altres a Barcelona, i altres a la zona d'Embres, de Sant Jan de Borró. Esta gent, quan se'n va, solen anar-se'n, van a l'aventura, no saben on van, no tenen un lloc per anar. Molts d'ells el que fan abans d'anar a Argentina és que passen per França, i en França ja guanyen uns dinerets per comprar el viatge per anar a Argentina. I també alguns d'ells guanyen diners en el sud de França i munten un xicot de negoci en Barcelona, que per cert els va anar prou bé. Estem al celler del tio Leandre, al camí dels carros d'Ontinyent, i bodegues o cellers com este hi havia a la Vall d'Albaida, a molts pobles, massos i heretats, a finals del segle XIX i principis del XX. Aleshores la vinya era pràcticament un monocultiu a la Vall d'Albaida, hi havia al voltant de 20.000 hectàrees dedicades a aquest cultiu, i bé, a finals, l'última dècada del segle XIX es considerava l'època daurada de la vinya a la Vall d'Albaida,
doncs es fabricaven i es feia molt de vi i aguardents que s'exportaven a Europa, sobretot a Anglaterra. D'altra banda, a la part més oriental de la Vall d'Albaida, a pobles com els de Rugat, Montitxelvo, Benicolet o Terrateig, es produïa molta pansa que era exportada mitjançant els ports de Gandia i Dénia a països com Anglaterra o Estats Units. La construcció de la línia fèrria en la Vall d'Albaida a l'any 1894 va suposar un impuls a aquest sector productiu, ja que des d'estacions com la d'Ontinyent, Agullent, Albaida, Montaverner, la Pobla del Duc o Benigànim eren centres exportadors de bocois, grans botes de vi i caldos, que es transportaven al port de València per donar-li una eixida cap a internacional. A la majoria de masos de la Vall d'Albaida existien alambics on es destil·lava el vi i es produïa aiguardent, i a banda volem destacar les destil·leries o fàbriques d'alcohol que també hi havia a la comarca, com la del Morquí a Terrateig, la de Benigànim, les d'Aielo de Malferit o la de Cambra i Mollà a Ontinyent. A partir de l'aiguardent que s'extreia del vi, aquestes fàbriques produïen altres caldos com conyacs, misteles o anissos. I a banda també volem destacar un most dolç que es produïa al Morquí, a Terrateig, i que va tindre molta acceptació en el mercat estatal, que es coneixia com puruva, puro zumo de uva. A la sequera del 1908 i la crisi de la filoxera, que comença a partir del 1910, i uns baixos jornals als treballadors i jornalers del camp, els valldalbaidins van entrar en una època pràcticament de desesperació econòmica. Neus Tormo és neta de maseros i es mostra com era el mas al 1900. A ella sempre li agradava molt escoltar les històries dels seus iaios, de les seues ties, de sa mare, de com era el món, de la vida que hi havia al mas. Estem en el mas de l'Arbreda, entre Bufali i Montaverner. Esto es el celler de la arboleda, del mas. Así cabien uns 5.000 cànters de vi. I com es repartien els cànters de vi? Així n'hi ha 30 gerres. 30 gerres, d'argila. D'argila. El vi es repartia per aquestes canaletes i quan la gerra estava plena anava repartint-se a les diferents gerres. Quantes persones viurien al mas? ¿Cuántas personas? Pues de normal estaba de familia ma abuela y ma abuelo, y les seues filles, ma mare i les seues germanes. Però així venien a treballar persones de Bufali i de Montaverner tots els dies. Igual podien ajuntar-se 30 persones així treballant. Un gran celler per a un gran mas. A la sala dels cromos, el temps s'ha parat. Els cartells modernistes de Camilo Llàcer mostren les ostentoses festes de morts i cristians d'Alcoi. A València, i regnant Alfonso XIII, s'acaba de fer l'exposició regional del 1909. Les primeres fires de maquinària agrícola a Saragossa. Les primeres publicitats de vins catalans. L'any 10 marca un abans i un després. Com és aquest animalet? Aquest animalet tan xicotiu i tan destructiu? Ara ens ho explicarà el biòleg ontinyentí Fernando García. Per altra banda, l'historiador saforenc Carles Fuster, un estudiós de Riudaus i de la Pansa, ens parlarà també de les conseqüències que va tindre econòmiques i demogràfiques. L'animalet aquest és un animalet menut, és un insecte, és un poc paregut als pugons, en una coloració groc verdosa, i de fet pertany al mateix grup que els pugons. Ara, donat tot l'aspecte variat que presenten els individus, segons el seu estadi i segons la part de la planta en la que es troben, ha anat atribuint-se-li diferents noms científics. Potser el que es gaste de forma més correcta en l'actualitat siga Viteus vitifolie. La filoxera va entrar en Espanya, primer va entrar pel Pirineu, primer va assolir tota la zona de Catalunya i després per el sud va arribar sobretot des de Màlaga. Finalment el que va passar és que en l'any 1904 en la població de Gata va haver un viverista que va plantar una sèrie de ceps que estaven contaminats per la filoxera. I a partir d'ahir, del 1904 al 1905, va començar
és començar a estendre's per tota la, sobretot la Marina Alta i per la Safor. I això va ser un procés gradual, anava molt a poc, i finalment, a partir de l'any 1908, vas començar a arribar a aparèixer els primers símptomes en la vall d'Albaida, fins que finalment, en l'any 10, que és l'any catastròfic, podríem dir, el maleït any 10 que es diu, és quan ja va arrasar en totes les vinyes de la vall. En el cas dels ceps europeus, el cicle pràcticament transcorreix tot ell a les arrels. Allí van donant-se generacions successives de femelles partenogenètiques que donen origen a altres femelles partenogenètiques. Una vegada, dos, tres, i així anar un any rere un altre. El problema que es planteja en el cas dels ceps europeus és que aquests individus que viuen a les arrels, com a conseqüència de la seva picada, generen uns botons, uns tumors en les arrels i que el resultat final és el podriment de l'arrel. La planta mor per sequera. Les repercussions econòmiques que va tindre la filoxera van ser molt importants. D'una banda, tota la producció vitivinícola es va veure afectada greument. D'una banda tenim el que era tota la producció de vi, que es va desaparèixer, després la pansa, que es va deixar de produir pansa, i sobretot l'aiguardent. Els aiguardents de la zona de la vall d'Albaida s'exportaven a Europa perquè ahir s'utilitzaven per afegir-los, per enriquir els vins d'Europa. Tots aquests productes que tenien la vall d'Albaida, que eren una font d'ingressos molt important, va totalment quedar-se a zero, perquè totes les vinyes van desaparèixer. Dels pobles de la costera, dels pobles de la costera, el més perdut és Roglar. Abans per la filoxera i ara per la pedrega, i ara per la pedrega. El 30% de la població activa se'n va. Hem anat a veure dos arxius municipals, el d'Ontinyent i el de Terrateig, per veure el moviment de quintos, perquè la gent jove és la que més se'n va anar, sobretot els xics, se'n van anar moltíssims. Mirarem els arxius del 1907 i del 1918, abans i després. En Ontinyent el 1907 van anar 134 quintos, el 1918 van anar 103, 31 quintos menys. En Terrateig és més gros. En 1907 van anar 9 quintos. En 1918 en van només 3. I això és la mitjana. Abans hi havia 7, 8, 9 i després hi havia 3 i 4. La majoria de gent que se'n va anar anava principalment a Argentina, Barcelona i també al sud de França. Tenim alguns papers del Consolat de Buenos Aires, del Consolat de Narbona i també del Govern Civil de Barcelona. El 1910 tothom podia emigrar a l'Argentina. Feia falta un certificat de bona conducta. Tenim un així a les mans. L'hem agafat de l'arxiu municipal d'Aielo de Rugat. Anem a llegir-ne un fragment. Señor juez municipal, yo José Antonio Palau Clement, mayor de edad, casado, jornalero, natural y vecino de este pueblo, debido a las calamidades agrícolas que han pesado sobre esta comarca, no pudiendo mantener a su familia, ha determinado emigrar a la República Argentina en busca de trabajo. Le pido, señor juez, actas de nacimiento de mis hijos, también un certificado de que nadie de mi familia está procesado o sujeto a procedimiento criminal alguno. Aielo de Rugat, 7 de noviembre de 1912. No sabe firmar. Firma el secretario Vicente Martí.
En França la filoxera ja havia passat i allà ja havien replantat. Estos joves que sabien podar, sabien plantar, sabien portar la vinya, quan arriben allà són rebuts amb els braços oberts, perquè allà hi ha vinyes ja replantades. I ha esclatat la Primera Guerra Mundial. Aleshores, un camp francès sense gent jove, la gent d'ací, la família Vidal, els Vidals eren 2 germans, Bataller, també Balbastre. Quan arriben allà són rebuts amb els braços oberts. Inclús al cas d'uns anys ells mateixos arriben a ser propietaris de vinya.